estem desvanits que el cant valencià d'estil forma part de la nostra capitalitat cultural valenciana, una proposta que ens arriba des de l'Institut Valencià de Cultura de la Generalitat i, per tant, estem molt contents. A més, en unes dates especialment importants per als valencians i les valencianes, la diada de tots i totes. Per tant, el cant d'estil, ja sabeu, té les seues arrels a l'Horta de València, a diferents indrets del territori, de nord a sud, i per a nosaltres és un goig que pugui estar a Potries cantadors i cantaores per a deleitar-nos amb les seues expressions, amb la seva sonoritat i amb aquests versets que tot seguit tindrem l'oportunitat d'escoltar i que arrelen i de quina manera ho fan amb el que és la nostra història, la nostra cultura i la nostra saviesa popular.